punt 8è de l'ordre del dia és l'aprovació, si procedís, de la moció presentada per l'AVA sobre la reducció de subvencions. L'AVA és l'Associació Valenciana d'Agricultors i és perquè una reducció de subvencions per part del govern i és una moció que ens han presentat aquesta associació de llauradors per a donar suport una miqueta i per a poder recolzar-nos. Bueno, com se'n reduïen les subvencions sobre un 50% que es venien concedits a través de l'entitat estatal de seguros, és de seguros agraris en esa, pues entonces lo que volen és que solicita el Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Mig Ambient que es posicione per una aposta firme pel sistema de seguros agraris i la seva correcta financiació, amb una dotació pressupostària acord amb la importància del sector agrícola i ramader. Sol·licitar que es dirigís eficientment la partida pressupostària a seguros agraris per a la qual es tindran que analitzar les modalitats de seguros que realment donen resposta a les necessitats dels agricultors, així com algunes contraten. Sol·licitar a l'administració que no cometés errors d'atorgar prioritats en cobertures a altres entitats o agricultors. Tots els agricultors i ramaders deuen tindre les mateixes oportunitats per a gestionar els seus riscos. Sol·licitar que reconeixi positivament als agricultors i als ramaders que renoven any tras any les seves pòlisses i mostren la seva fidelitat al sistema amb resultats positius. És fundamental que el sistema evitar la antiselecció a la que poden conduir un elevat cost a càrrec del tomahorn. Sol·licitar que es torni a subvencionar el cost de la pòlissa sense descomptar 60 euros. Dicho descuento penaliza la agricultura del minifundio, que es diversifica en numerosos cultivos características del camp valencià, puesto que no s'aplica a l'agricultura una sola vegada, sinó a totes les línies de segur que es contrata als agricultors. Sol·licitar que el percentatge de la subvenció, al igual que ha ocorrit hasta este plan del 2013, s'aplique sobre els costos de la pòlissa, incluïts els recàrrecs de la seva sinistralitat. Sol·licitar que les subvencions aplicades a seguros complementaris sent les mateixes que les del seguro principal. Sol·licitar així mateix una aposta decidida a la Conselleria d'Agricultura. Si bien el sector reconeix i valora el pressupost destinat pel Consell de Seguros Agraris, no és menys cert que el Departament Autonòmic és coneixedor de que al subvencionar un percentatge del Ministeri realment està disminuint en el mateix percentatge de la subvenció que atorga l'agricultor en la seva pòlissa. Per aquest motiu, es sol·licita que la Conselleria d'Agricultura augmenti el seu percentatge de subvenció sobre la d'ENESA hasta poder arribar als màxims autoritzats en la suma de ambes subvencions i notificar este acord al Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Mig Ambient, al conseller de la Presidència d'Agricultura, Pesca i Alimentació i a de la Generalitat Valenciana, als grups polítics de les Corts i al Congrés dels Diputats i a l'organització agrària AVA-ASAJA. Següent direcció.